Hola, bon dia, com estan? Avui portem un llibre que no ens ha agradat gaire. El títol és La casa de l'exilio. L'autora és Evelyn Juers. La traducció és de Verónica Fernández Muro, l'editorial Circe, i té aproximadament unes 410 pàgines. Per aquells que ens veuen des del YouTube, doncs aquesta és la caràtula. Bé, aquest llibre, en principi, havia de ser l'exili de Henry Mann, el germà de Thomas Mann. I La casa de l'exilio fa referència doncs, a la casa que ell té quan ha de marxar d'Alemanya. Passa que ell té diverses cases, perquè primer viu a Niça, després es trasllada als Estats Units. Però diguem-ne que la casa de l'exilio no és una casa física, sinó també que és la casa on, de l'exiliat, no? Vull dir, d'aquella persona que ha de ser fora del seu país per uns motius aliens a la seva voluntat. Bé, això, doncs, dit així, queda molt bé, però amb aquest llibre ens anem adonat de com és de difícil fer una biografia amb una bona biografia, perquè l'autora el que fa és fer narració. Agafa un personatge, que seria Henry Mann, i ella elabora una narració amb hipòtesi, com per exemple hipòtesi, a més una mica tontes, de qui sap si Nelly aquella tarda va sortir i va collir flors. Escolti'm, si aquella tarda la Nelly va collir flors o no va collir flors, doncs no, ni ella ho sap, ni nosaltres ho sabem, ni a lo millor poc importa si va collir flors. Però estaria amb aquest tipus de narració que llavors s'allunya una mica del que és la biografia. També s'allunya en molts moments de Henry Mann, que seria el personatge central. No el deixa mai, però entremig ens posa, diguem-ne, fragments biogràfics de Virginia Woolf. Clar, quan entrem dintre, o sigui, està parlant de Henry Mann i de cop i volta et surt un paràgraf dient perquè Virginia Woolf aquell any va anar a viatjar per Venècia, no sé què, amb el seu home Leonard i tal i qual, i para de fer aquest apuntament i continua en Henry Mann. Clar, quan ens apareix això, que ens va apareixent sovint, dius, bueno, deu ser que vol mostrar que paral·lelament el que feien un i l'altre, perquè després al final hi ha un trobament. Però no és així. L'autora ens posa aquests fragments de Leonard de Virginia Woolf, que dius, bueno, doncs al final dius, bueno, i per què me'ls has posat? Però com Virginia Woolf se suïcida molt abans que Henry Mann mori, quan abandona aquest personatge de Virginia Woolf ens introdueix en Andregida. I dius, i per què me'l poses, Andregida? Vull dir, què té a veure, no? Sí, ell va fer unes declaracions, però vull dir, no té massa a veure amb el personatge. És una biografia de debò que ens en molts moments avorrida, i que vaja, no, el llibre el recomanem poc, si no és que siguem molt amants de Thomas Mann, perquè també surt el germà, evidentment. Thomas Mann i Henry Mann van tenir en un moment determinat de la seva vida desavinences polítiques, però després van tenir una relació de germans, vull dir, es veien, en fi. En quant a Henry Mann, que és el personatge que ens interessa, doncs ens dona informació, això sí, ens dona molta informació, però clar, hauríem de contrastar-la, la veritat, perquè després de que aquesta senyora, la Evelyn Juers, faci aquestes fantasies, diguem-ho així, doncs caldrà, vull dir, no dubtem que tota la informació que se'ns dona sigui veritat, perquè al final del llibre sí que és cert que ens diu tota la bibliografia d'on ha extret ella, doncs, per parlar, per exemple, de Virginia Woolf, doncs m'he basat en aquests llibres o en aquests articles, per parlar de Thomas Mann, per parlar de Walter Benjamin,
Però clar, vull dir, masses personatges, massa vol abarcar massa cosa i és allò que toques moltes tecles i no en sona cap. Sí que es posa interessant i li entren les presses, per dir-ho així, quan comença la guerra, la Segona Guerra Mundial. Però Henry Mann és fora d'Alemanya i llavors ens es fa una narració, perquè no deixa de ser una narració, de com va anar la Segona Guerra i com els va afectar. Si van haver, Thomas Mann també va marxar cap a Estats Units, però finalment va retornar a Suïssa. A Henry Mann no li va donar temps. En quant a la relació de parella, doncs bé, també, vull dir, ens dona informació, però sense mai deixar la narració. La veritat, no sabríem què dir. A nosaltres no ens ha agradat. Ens dona molta informació, hem conegut moltes coses que desconeixíem, però el que no ens ha agradat és la forma en què ha tractat el llibre i com ha fet una biografia, disculpin, una biografia, no sabríem com qualificar-la. Vull dir, ja els diem, ha agafat una biografia i ha fet una narració com si es tractés de ficció i no ha quedat gaire bé. Dit això, doncs donar-los les gràcies com sempre perquè sonen aquí, perquè ens veuen i esperem que també ens segueixin i res més, fins aviat!